estic netejant un quilo de músculs, que és feineta, però si vols que les coses surtin bé, doncs les has de treballar. És com quan tens una cita amb algú especial, ja m'enteneu. Doncs avui farem una recepta d'aquestes precisament per quan tens una d'aquestes cites. I aquí tinc les verdures. Començarem fent un brou per fer aquest bisc, que això de bisc també queda bé, i és que de vegades els noms són importants, però bàsicament seria una sopa cremosa, una crema. I ho tallarem tot ben petit. Així, primer bastonets i després els quadradets. Així. I ara tallarem el porro, que bé, ho fem amb els musclos, perquè també diuen que el marisc és afrodisíac. Jo la veritat és que no ho sé. El que passa és que si volem que aquesta cita surti bé, doncs hem de jugar totes les cartes. I ara l'api. I l'api s'hi dona aquest sabor més especial. Tenim el porro, que sempre té aquest sabor de brou. I després la pastanaga, que és allò que ens ho farà tot més dolcet. Necessitem aquest punt de dolçor, que després hi tindrem una acidesa d'un escumós molt especial, que després us l'ensenyo. Avui tot serà allò top. Anem a fer el brou en una olla de pressió. Vinga, aquí. I afegirem totes les verdures, però també més sabors i aromes. Anem a perfumar tot això. El que sí que no ens hem de passar amb el perfum. Tinc aquí una cabeça d'alls. Agafarem un granet d'all, però he de triar el més petit, perquè en aquest tipus de, diguéssim, de cites, el que no t'interessa és que l'all t'acompanyi molta estona. Però, per exemple, tenim aquest gra d'all i tenim aquest. Doncs ens quedarem amb el petitet. Ens quedem amb aquest d'aquí. El granet d'all, posarem un manat de julivert per refrescar. Una mica ens farà el mateix que fa l'api, però a més ens deixarà també que el brou sigui més claret. L'afegim aquí, acabo d'afegir tot això. Tota la pastanaga, el quilo de musclos. És molt important que sempre els oloreu una miqueta abans de posar. Més enllà que un cop cuit, ja sabeu, si no s'obre, doncs no el feu servir. Si algun d'ells put, si fa pudor, no el poseu a l'olla, perquè després es barrejaria tot i ens podria fer mal. No és un bon invent. Cobrirem amb un litre d'aigua. I ho acabem de perfumar amb el llorer, que sabem que ens neteja, ens fa també, ens ajuda a tenir més sabor. I després deixarem aquesta cocció 10 minutets i un repòs de 2 hores, perquè tot necessita, diguéssim, el seu temps. Ja han passat aquestes 2 hores de repòs, fa un olor. Tota mare, veieu, aquí tenim els musclos. He escollit un musclo molt bo. Vull molta estona, perquè són aquests 10 minuts, però és important que sigui un bon musclo. Estem parlant d'un musclo, no seria pas, saps, un llobregant o... Per tant, no és una cosa molt cara, llavors val la pena, doncs, mira, gastar-s'hi una miqueta més, perquè necessitem que sigui allò molt, molt bo. Això és entretingut. Ara, que també us he de dir una cosa. Diguéssim que en aquesta ocasió la mida no importa. El que sí que ens importa és saber, aviam, quin és el millor musclo que podem trobar. I això li preguntem al peixater i ell ens dirà, doncs ara d'aquí millor, ara d'allà estan desovant, aquests són més potents. I això també va moltes vegades a gustos quan ens els hem de menjar. Hi ha qui diu que li agrada petitet i hi ha qui diu que, bé, tots són gustos. Musclos fets, anem a passar tot això pel sedàs. Ens quedarem amb el brou per una banda, que ara us el vull ensenyar. Mira, i dos musclos. Ja m'ha anat bé.
com que els que ho hem tant no són aquelles coccions màgiques ni aquella cocció que ja he fet de vegades amb el bufador, que crec que és la millor cocció del món mundial per menjar un musclo. És allò de tant que l'espantes i prou i es cou amb els propis sucs. Bueno, només en té un de suc, amb el propi suc. Tot fora. I ara el que anirem a fer és enrossir tota aquesta verdureta. L'all no, el llorer tampoc, i el julivert, tampoc. Traurem, tot això fora. I després passaré tot aquest brou, que veureu precisament el julivert com l'ha deixat de transparent, de net i fantàstic i preciós, el passaré en aquesta gerra d'aquí perquè pugueu veure el color. I ara, de moment, tot això, enrossit. Raig d'oli. Ens interessa que tot això ara s'apugin tots els sabors, per tant, amb aquest enrossit van pujant els sucres, intensifiquem una mica. Que vagi fent, això fora. Us ensenyo aquest suc. Quina bona olor. Mireu a quin color ens queda. Es queda ben net, és com brillant. És tèrbol, perquè té tot el d'allò, però em refereixo a aquí, que ho veus ben net, sense partícules, sense res. I ara està una mica calent. I ara aquí es tracta d'anar separant musclos, closca. La closca no l'aprofitarem, però hem separat musclo de la closca. I a separar. Últim, anem repartint, que no m'hi cabia tot. Afegirem els musclos. Ah, quina alegria! Ja comença la cuina. El musclo cap dins. I aquí tinc aquest tomàquet. És un tomàquet concassí que tinc amb oli, i és aquest tomàquet allò que he anat confitant. Bàsicament es tracta d'allò que faig sempre, amb el quinte aquell d'escaldar, allò, crucifiquem tomàquets, escaldem, tallem cocció, fem els pètals, i després el tallem a quadradets petits. Li he posat una miqueta d'all, de llorer i d'herbes, l'he confitat, una estoneta, no massa, una i dues cullerades, i després a mi em serveix per anar fent coses, per anar fent sofregits i demés. Després ens queda molt més dolcet, sempre ens va bé i el podem anar utilitzant. I després hi posaré la pasta de tomàquet per intensificar. I afegirem més tomàquet, una cullerada, i remeno. Ja comença. I així, a la que veiem que ja tot se'ns integra i ràpidament la pasta de tomàquet ja comença a fer, veieu? Va fent com unes pilotetes, se'ns aglutina tot, és el moment de baixar el foc, i ara ja necessitem suavitat. Aquí, això aquí. I me'n vaig cap a la nevera a buscar allò que us deia abans, que hi havia un escumós especial. Doncs això. Aquí el tenim. Aquí tinc el corpinat. És un escumós especial, perquè és un escumós molt cuidadet. Està fet amb unes varietats de raïm que són històriques, és ecològic, està collit amb les mans, a més és de llarga criança, bé, que té molts avantatges, i a part és que és de cuina d'aprofitament, perquè ara ho tindrem aquí perquè deixi la seva acidesa, però després segur que l'acabem aprofitant, saps? Bé, això sempre és especial, eh? Vinga, va. Apugem el foc. Ah, quina bona olor. Afegirem una mica de pebre blanc. Tot això també ens intensificarà, ens apujarà una mica tots els sabors. La mantega. Poso una cullerada. Ens ajudarà a fer-ho molt més cremós, que es desfaci tot. I ens ho deixa fi, molt més fi. Que es desfaci.
La mantega també ens ajuda a que les coses flueixin. Mira com es va desfent. S'han d'ajuntar tots els sabors. Ah, com ens va lligant. I ara ja gairebé quan ho tenim lligat hi afegirem un quart de litre. I aquí tinc la nata. Anem a fer la crema, pròpiament. I que continuï fent aquest xup-xup. Ben bé, en 10 minutets ja en tenim prou. Pensem que hem de deixar aquesta acidesa precisament del corpinat, eh? Li volem notar. Ja ho tinc tot dins. I ara triturar, que ens quedi ben fi. I llestos, ja ho tinc. I ara anirem a fer un amanit. Bé, un amanit així una mica punky, saps? Perquè les coses acabin anant bé i tot flueixi, que sigui la mantega, que sigui el corpinat, que sigui aquí amunt. Però després un sempre ha d'ensenyar qui és o què és, no? I jo sóc de Llaunes. Llavors, tot això tan refinat, tan delicadet, i després et surt aquest punt, així. Però, va, anem a fer la cuina redundant, anem a obrir una llauna i acabarem afegint musclos de llauna. Mira, fantàstics, per això. No és un musclo de llauna qualsevol. Hi afegirem una mica de l'oli i tots els musclos dins. I anirem a fer aquesta mena d'amanit. Ho anem a fer molt més fresc. Mira, quina mida. Hem de ser delicats a l'hora de barrejar-ho. I també amb el que li posem. I afegirem una mica de pebre, també per aquella mica de rock and roll. I aquí tinc l'estragó. Tot això és allò que ens ho farà més fresc. Agafaré unes quantes fulles. Les tinc així, les tallarem. Preciós, aquest estragó està ben, saps? No et duim ben cosent, posar-lo a l'amanida, inclús. Amanim bé. Per poder-ho repartir. Aquí, tot dins, i ja podem emplatar. I és que ens posem en aquest moment punky, però també això té un sentit. I és que és quan hi hem de posar tot el que tenim nosaltres, tot l'entusiasme. Quina bona olor. Cap dins. Una miqueta de l'oli de l'escabeig. I ja ho tenim. Amb aquesta pinta, si la cosa no va bé, la cita no funciona, no serà pas pel plat.